Sabies que el Departament de Treball de la Generalitat ha posat al teu abast 8 centres d'innovació i formació ocupacional? Els CIFO, on et pots formar gratuïtament en activitats i sectors que generen ocupació i que ho faran en el futur. Es tracta de sectors com les energies renovables, la informàtica, les indústries químiques i alimentàries o les tecnologies d'informació i comunicacions, entre altres. Al CIFO de l'Hospitalet de Llobregat, per exemple, s'imparteixen cursos d'imatge i so, de disseny, d'operadors i d'operadores de càmera. Com puc explicar jo què fan els CIFO en 3 minuts? Fan cursos per tothom, per qui està a l'atur i per qui vol trobar una feina millor. Per tant, pots multiplicar les teves possibilitats de trobar una bona feina. A veure les paraules clau. Treball, formació és la clau. Oportunitats, tecnologia i innovació. No hi ha millor manera d'obtenir respostes que fent preguntes. Perdona, Marc, torno a estar per tu. Com et deia, Marc, els centres d'innovació disposem d'una oferta de formació de qualitat per a tots els alumnes, adaptada a les necessitats de les empreses i del mercat, i a més amb les eines i les tecnologies de darrera generació. Mira, jo el dia que vaig venir al CIFO estava super despistat. No tenia clar si això em serviria fer un curs aquí. Doncs mira, pensa que els CIFOs, any rere any, canviem la nostra oferta formativa i les adaptem a les necessitats del mercat de treball. Ara m'acaben de trucar d'una empresa per fer una entrevista de treball i veig que ja tinc més possibilitats. Doncs, ostres, me n'alegro molt. Sí, però encara no he acabat el curs i ara precisament haig de fer un vídeo per explicar què fan els CIFO. I hi estic donant voltes, però no ho veig gaire clar. Doncs mira, jo crec que tu faria és posar els teus coneixements i les teves habilitats que has après en el curs i posar-les en pràctiques. Jo crec que és la millor forma, no? Exacte. Tens raó. Explicaré com ho he fet. Ah, mira. Vinga, doncs, comencem l'entrevista. Perfecte, gràcies. 4, 1, 5ena. Els CIFO incrementen les possibilitats d'ocupació. Per això, qui fa un curs al CIFO pot trobar feina i ho farà més aviat. Molt bé. Tens molt bon currículum, eh? Veig que la teva formació ha millorat. A partir de demà pots començar a col·laborar amb nosaltres. Als CIFO treballem ara per al teu futur.